quan llegiu el manifest, la primera sensació és que ho demanem tot. Sí, ho volem tot i per tothom. En un moment en què sembla que alguns ho volen tot, però només per ells. Fem aquesta gran aliança com ja hem fet altres vegades a Catalunya. Recordar la plataforma Prou Retallades, recordar la plataforma Catalunya Social, però hi ha una diferència important respecte a altres moments. Ens organitzàvem fruit de les retallades, ens vam organitzar. Aquest cop ho fem abans. Ho fem abans per evidenciar ja la necessitat no només d'anar contra unes polítiques concretes o uns pressupostos concrets, que per cert poden ser els que tenen més recursos de la història, els d'aquí i els d'allà, però han estat debatent d'esmenes a la totalitat sí, esmenes a la totalitat no, i no hem tingut el debat que teníem que dir, que és com es retorna tot allò que es va retallar en les retallades a partir del 2010. Quan tornem a invertir en drets socials, en dret a l'educació, en dret a la salut, en un ingrés perquè qualsevol persona visqui on visqui tingui un ingrés per arribar a final de mes. Per tant, ens avancem a dir que nosaltres no pagarem els plats trencats d'aquestes crisis que venen. Perquè semblava que estàvem sortint de la crisi de la pandèmia, estàvem debatent si ens posem la tercera vacuna i ens adonem que a llocs on no hi ha ni una vacuna ens està arribant una altra variant del Covid. Per tant, també la visió d'un món més just amb aquesta crisi sanitària com amb les crisis econòmiques també es fa imprescindible. Per tot això és important la mobilització, perquè aquelles reivindicacions que es queden al sofà o que es queden fins i tot al Twitter no s'acaben convertint en drets i en polítiques. I per això reivindiquem la necessitat, i per això el dia 12 sortirem al carrer i tantes altres vegades com faci falta, per grans reivindicacions que ens sumen a totes i a tots, però també per reivindicacions concretes que puguin sortir. Per tant, aquesta gran aliança social esperem que faci revertir les polítiques que puguin anar en contra de la gent treballadora, en contra de la gent que pateix en aquests moments situacions de desigualtat, de discriminació. Per tant, cridar al conjunt d'entitats del país que es puguin sumar en aquesta plataforma i també al mateix temps al conjunt de la ciutadania, i que el dia 12 visibilitzem aquestes reivindicacions perquè puguin construir una societat catalana molt més justa.